Gràcies. I ara continuem amb un tema que es diu Dragons. El CD té uns bonus tracks al final, que no són pròpiament de les 12 composicions, però aquesta cançó m'agrada molt i la vaig fer durant aquests dos anys que estic composant el 12, i és una versió celta d'una cançó que havia sortit en un anterior disc. I llavors és la cançó de Dragons, que ja és molt medieval, però amb un toc encara més celta.